Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Una òliba que compta estrelles, ratetes que volen i guineus que canten per fer sortir la lluna. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació i potser, així, tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em venen a veure unes granotes llefiscoses, d'altres una cria de pantera que vol ser groga com el sol. De tant en tant em ve veure una òliba que li encanta menjar formatge i, si no, unes ratetes petites que volen aprendre a volar. De tant en tant em ve veure una tortuga que amaga els seus ous sota la sorra per protegir-los dels caçadors i, si no, una guineu que no en té ni idea de cantar. I a vegades, quan és molt fosc, ve una cuca de llum que em fa companyia fins que em quedo dormida. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. La cuca de llum. Fa molt i molt de temps, en un jardí ple de flors, va néixer una cria d'escarabat molt petita. Vivia dins d'una flor groga i a les nits que no podia dormir sortia a passejar. Però una nit, de lluna plena, del mes de maig, es va quedar parada. No hi ha estels ni estrelles, es deia. La petita cuca volava amunt i avall buscant una llum a dalt del cel, però només veia la lluna. Va anar al formiguer a preguntar-ho a les formigues, però totes dormien, cansades de treballar. Després va anar al rusc de les abelles, però totes dormien, cansades de fer mel. I fins i tot va anar al palau de les vespes, però totes dormien, cansades de buscar menjar. Fins i tot va agafar una llanterna i es va endinsar al laberint dels cucs. Allà hi havia tants túnels i camins per recórrer que es va perdre. «Auxili! Auxili! Algú sap sortir d'aquí!» cridava la cuca. «Apaga la llanterna!» va replicar-li el talp. «Avui no hi ha estels ni estrelles», va continuar. «La lluna i les estrelles hi són sempre», va dir la petita cria d'escarabat. «Doncs si són, busca-les i no ens molestis més, que els altres volem dormir». «I tant que les trobaré», va pensar ella. El talp la va ajudar a sortir i es va tornar a posar al forat. La cuca de llum es va posar a volar, tot il·luminant el cel amb la seva llanterna. De sobte es va quedar parada. Milers de cuques com ella van agafar les seves llanternes i es van posar a volar. I així va ser com una nit del mes de maig de lluna plena, milers de cuca de llum van il·luminar el cel. Es van adonar que quan la lluna és plena fa tanta llum que no deixa veure les estrelles. Però això és un secret que el talp, des de sota terra, no sabrà mai. I vet aquí una tortuga, vet aquí una guineu, que aquest conte ja diu adéu. I vet aquí una pantera, vet aquí un ratolí, que ja és hora d'anar a dormir.